Hola, soc na Maria Antònia Massanat i la Fundació Verdaguer m'ha convidat a explicar-vos un poema de l'autor. El que he triat es titula Què és la poesia? I diu així. Què és la poesia? La poesia és un ocell del cel que fa sovint volades a la terra per vessar una gota de consol en lo cor trist dels desterrats fills d'Eva. Los fa record del paradís perdut, on jugava l'amor amb la innocència i els ne fa somiar un de millor en lo verger florit de les estrelles. Ell és lo rossinyol d'aquells jardins, són llur murmuri bla ses cantisseles, que hi transporten el pobre desterrat, dant-li paraules místiques les seves. No es deixa engaviar en los palaus, no es deixa esbalair per la riquesa, en la masia amb los senzills del cor, ses ales d'or i sa cançó desplega. Més per sentir-li modular a ple, la pobra humanitat està distreta. Qui està distret amb el borbony mundà, com sentirà la refilada angèlica? L'ocell del paradís no es fa oir, no, de qui escoltes la veu de la sirena. L'ocel que es mira en la fontana humil no s'emmiralla en la riuada tèrbola. De poetes cabdals prous n'hi ha hagut. Cap d'ells la dolça melodia apresa. Qui n'arribés a prendre un refilet, aquell na fora l'àliga superba. Més l'ocell refila tot volant, que l'àndria de l'empíria per primavera. Allí dalt, entre els núvols de l'Orient, llença un raig d'harmonies i s'encela. Jo l'he sentida, un vell matí de maig, lo vell matí de maig de ma infantesa. Jo l'he sentida, la gentil cançó, per so més enyorívola la terra. Aquest poema va ser escrit el 15 de maig de 1886 i està recollit dins Aires de Montseny. És un poema que trobo molt interessant perquè el que fa és parlar sobre metapoesia, metaliteratura. I aquest és un dels temes que més m'agrada tractar en la meva poesia i que més m'agrada llegir-la dels altres. En poesia podem dir que hi ha tres grans temes. El primer és l'amor, que gira al voltant de la imatge d'Eros, de la reflexió sobre la vida i del seu gaudi. El segon, la mort, que gira al voltant de la imatge de Tànatos, de la concepció de final, del pas del temps, etc. I el tercer podem dir que és la pròpia poesia, que és la reflexió sobre el mateix gènere poètic a través d'un poema, d'un text literari. És quan es diu que fem metaliteratura, quan hi ha literatura dins de la literatura. Per descomptat que la poesia té molts altres temes, o podríem dir-ne subtemes, i gairebé tots s'encabeixen o es podrien encabir dins d'aquests tres grans eixos. Són molts els autors que han conreat la metaliteratura. Per exemple, el Quijote està ple de referències metapoètiques, metaliteràries, perdó. És una novel·la, la primera gran novel·la. Dins la tradició anglesa trobem també el Tristram Shandy, que més s'adreça al lector i fa l'ullet amb aquest en moltes ocasions. També trobem aquest tipus de literatura amb Paul Auster, en Enrique Vila-Matas, d'autors contemporanis. I en poesia, per exemple, Lope de Vega té un poema que es diu Un soneto me manda a hacer Violante, i que és tota una reflexió sobre o una descripció sobre l'escriptura d'aquell mateix poema, sobre com l'està fent i com el seguirà fent, com l'acabarà. I fins i tot en poesia tenim un moviment d'avantguarda que es diu creacionisme, que va impulsar el poeta xilè Vicente Huidobro. En el cas del català trobem molts exemples d'aquesta literatura perquè els he comentat més castellans i internacionals, però en el cas català tenim, per exemple, Josep Carner, Carles Riba, Bartomeu Rosselló Porcel, Joan Vinyoli, Blai Bonet, Jordi Sarsanedas, Víctor Sunyol i molts altres. És un tema contemporani, també un tema molt actual de la poesia catalana. Si anem més enrere, trobem a la Maria Antònia Salvà,
que dedica un poema a les escriptores futures, a les poetes futures, que es titula Les donzelles de l'any 2000. I, anant encara una mica més enrere, tenim aquest poema de Jacint Verdaguer, de què és la poesia, que reflexiona sobre ella. Al llarg de les seves 9 estrofes, de 4 versos decasíl·labs amb trets lingüístics prefabrians, això vol dir previs a la reforma de Pompeu Fabra, la reforma lingüística, trobem molts exemples d'aquests trets lingüístics prefabrians amb l'ús del no, del pronom feble ne, i per exemple quan diu la innocència amb G, però trets lingüístics prefabrians i a més característiques de la poesia romàntica. Verdaguer té una vessant encara molt romàntica i en aquest poema ho trobem de forma molt marcada. Per què? Perquè presenta la poesia com quelcom celestial, quelcom que ve donat. No parla de muses, com sí que ho descriurien autors més clàssics, no parla de muses, però parla que és un missatge celestial i contraposa cel i terra. Molt en la línia de la seva formació religiosa, que és cristiana i per tant molt dicotòmica entre el cel, que tot lo bo ve d'allà, i la terra lligat a lo mundà i també a lo banal. Per tant, la poesia ve del paradís, ens ho diu també en alguns moments del poema, és quelcom divinitzat, i el poeta és també presentat com aquell elegit per rebre i escampar aquest missatge celestial, gairebé com un apòstol evangelitzador de la fe poètica i molt en consonància, per tant, de l'actitud de l'artista romàntic, vist com un ésser únic encarregat d'una missió vital. S'utilitzen alguns camps lèxics, que són paraules al voltant del mateix eix temàtic, molt marcats. Tenim, per exemple, totes les paraules de temàtica d'ocells, de cant, també de la humanitat que és sorda. Els ocells ens remeten a la imatge de llibertat, però també són els transmissors de la paraula poètica. Totes les paraules que tenen a veure amb el cant, la poesia des dels orígens de la tradició literària occidental s'associa a la cançó, a missatge musical, rítmic, i també que té la capacitat de captivar a l'oient. I la humanitat sorda la planteja també Verdaguer perquè li va molt bé per lligar amb el contrast, aquesta dicotomia entre el poeta, que és aquell elegit, per captar i també transmetre la paraula poètica, i la resta de la humanitat, que no en té aquesta capacitat, i en el poema se'n diu que està distreta, que senten el borboi mundà, les veus de sirenes, etc., que no són capaços. Per tant, el poeta està dotat d'una missió divina i està allunyat de la resta de la humanitat, que està cega al vol dels ocells, a la llibertat, i sorda també a llur cant, la poesia. Després, aquesta idea també ve molt marcada amb la idea del poeta que viu en una torre d'ivori, molt allunyada de la visió dels autors de poesia d'avui en dia. Qualsevol persona pot ser poeta, qualsevol persona pot escriure poesia, no depèn ni de les muses ni d'inspiració divina ni de transport místic dels ocells, depèn de les ganes que tingui una persona de llegir, d'escriure, de formar-se en aquest camp, gairebé com en totes les altres arts i en totes les altres professions, perquè un poeta tampoc no és un ésser humà privilegiat, sinó que és una persona que té ganes d'acostar-se a la poesia, que no és ni més ni menys que una altra manera de veure la realitat, d'interpretar-la, i una altra manera de dir les coses, d'aproximar-se a elles. Per tant, és vàlid o encara és vigent aquest poema. Sí que és vigent perquè, tot i que promou una visió molt romàntica del poeta,
allunyada més de la realitat actual, és capaç de transmetre'ns aquesta passió per la poesia com aquest moment màgic d'inspiració divina, que si bé no existeix, quan estem molt concentrats escrivint i creant, d'alguna manera també sentim que arriba. I a més, tan sols per acabar, dir-vos que una escultura molt especial que es diu Àlbula, que es troba a la Fundació Verdaguer, però també estava duplicada al Museu Verdaguer de Vilajoana, que és una obra de Pablo Palazuelo, una escultura en forma de llibre, en les primeres pàgines obertes, però un poc aixecades, gairebé punt d'alçar el vol. Aquesta escultura estava basada en el poema de què és la poesia i, com va anomenant Verdaguer en el poema, sembla com si estigués gairebé a punt d'alçar el vol per atrapar la poesia.